Què mai, on aniràs de vacances aquest any? A Jamaica! Ostres, això està molt lluny, trigaràs molt en arribar-hi. No, no, Roser, en un minut ja arribo. És més, t'hi puc portar si vols. No entenc res. Doncs que els alumnes de 5è ballarem un rigui jamaicà per acomiadar-nos dels nostres amics de 6è. Hauries d'haver començat per aquí. Doncs sí, la cançó es diu Adeu, amic. Brillem, no.